Al desembre congelat, confús es retira, abril de flors coronat, tot el món admira, quan en un jardí d'amor neix una divina flor. D'una d'una rosa bella, fecunda i poncella, el primer però causar la nit tenebrosa que tot el món ofusca la vista penosa. Més en una mitjanit surt el sol que n'és així, d'una d'una bella aurora que el cel enamora. Amb contentament i amor celebrem el dia, puix que l'Odive Senyor neix amb alegria. Si no tenim cap tresor, oferim-li nostre cor. Tota fi, tota la finesa